Hola, bona tarda, sóc el Josep Maria d'Aifi Cafè i avui hem tingut l'honor de vindre a casa d'un dels col·leccionistes d'equips d'alta fidelitat i domèstica i sobretot professional d'Espanya. Va contactar amb mi perquè ell és usuari molt intensiu de la plataforma Aifi Cafè, que ja sabeu que la comunitat d'audiòfils i melòmans hi participem, i ell ha anat pujant la seva col·lecció i la seva col·lecció era impressionant. Total, que vaig dir, he de contactar amb el senyor Josep Maria Magí perquè realment és algo fora de sèrie. La seva sala és impressionant. Quan hi he entrat se m'ha posat la pell de gallina. I el que m'agradaria és que vosaltres poguéssiu sentir alguna cosa semblant a el que jo he sentit fa una estoneta. Així que aniré girant la càmera i el veureu a ell i també a la sala al voltant, i el saludarem. I després ell ens explicarà una miqueta els seus equips, que són realment espectaculars. Anem a veure, i ara, mireu, poquet a poquet, ara de moment no, i ara aquí ja comencem a veure la meravellosa sala. Hola Josep, què tal? Molt bon dia. Mira, vaig a girar la càmera perquè a mi ja no és important veure'm i en canvi serà més fàcil gravar. Hola Josep Maria, què tal? Hola. Moltes gràcies per convidar a casa teva. Mira, estic molt il·lusionat i inclús emocionat d'haver pogut vindre a casa teva i veure aquests equips meravellosos. I una de les coses que més ens agrada a nosaltres és descobrir la passió que han tingut persones que porten tota la seva vida en el sector, il·lusionats, i m'agradaria fer-te una entrevista, fer-te 4 preguntes, a veure si et sembla bé. Fes. Sí? Doncs, primer, Josep Maria, gràcies per convidar. I m'agradaria saber a què t'has dedicat en la teva vida. Estàs jubilat ara, no? Ara estic jubilat i m'he dedicat a diverses coses sempre relacionades en general amb la música i l'electrònica. Inicialment vaig començar als 14 anys a Invicta Ràdio, vaig estar-hi 2 anys, després em vaig dedicar en el món de la radiodifusió i, paral·lelament, amb el que veritablement m'agradava, que era l'àudio. Amb l'àudio vaig començar col·leccionant equips en aquell moment clàssics, ja que eren clàssics, i després, més endavant, vaig anar ampliant la col·lecció fins a avui en dia i fins i tot també lligat a posar discos a les discoteques. Sí? He fet de discjòqueis quan en deien una cosa molt lletja que en deien muntador de discos, que quedava una traducció molt estranya de discjòquei, no? Sí. I després, a nivell professional i paral·lelament amb el món de la radiodifusió, vaig estar en una empresa que distribuïem equips professionals i en general es dedicaven a muntar grans instal·lacions de discoteques molt famoses i basant-nos sobretot en una marca a la qual jo venero, que és JBL. JBL. Sí, hem vist, la visita així relàmpago que he fet abans, he vist molts equips JBL i també Macintosh. Et sembla bé si ens fas una ruta per la teva sala? Ok. De tot, què és el que t'agradaria destacar? Per què t'agrada tant l'àudio professional? És que per mi l'àudio professional i l'àudio, anem a dir, d'audiòfil, és el mateix. Sí? El que passa és que normalment els equips que en diem professionals els utilitzen als estudis de gravació. Sí. Però resulta que després això no es comercialitza pel mateix camí. No vol dir que l'àudio professional no sigui bo, per mi és inclús millor que el que després es comercialitza a nivell domèstic, perquè al fi i al cap tots els discos, des del principi fins al final, fins al seu premsat, han sigut monitoritzats, processats, equalitzats i escoltats per equips professionals. O sigui, tu el que vols dir és que no hi ha millor qualitat que la pròpia qualitat dels equips de gravació professionals, no? Evidentment. I els monitors d'estudi en els estudis bons són la millor manera de poder escoltar música. I fins i tot la sala que ells fan servir està totalment tractada, amb la qual cosa si posem els seus equips de monitoratge, amplificació, i tractem la sala, ho sentirem com el senyor que va fer la presa de so, que és el més pròxim a la realitat.
Clar, de fet, en el procés de gravació és una mena també de procés de certificació de qualitat. Per dir-ho d'alguna manera, sí. Quan tu fabriques alguna cosa, quan tu masteritzes alguna cosa, estàs certificant una qualitat, estàs marcant, vull arribar a aquesta qualitat. I aleshores, per tant, és la màxima qualitat a la que un usuari normal a casa hauria de voler poder arribar, sí. El que passa és que a vegades hi ha hagut gravacions bastant desgraciades i llavors això ja es tradueix després en un resultat final que no és extraordinàriament bo. Però sí que hi ha gravacions magnífiques, per supost, amb equips magnífics. Clar. Vale, doncs et segueixo. Què ens agradaria, què ens vols explicar? Tens aquí, el que primer escoltes, el que més t'agrada escoltar, què seria? A mi l'equip que m'agrada més escoltar és el que està... Jo tinc bàsicament aquí dos equips principals. Dos equips. Bàsicament. Un és monoamplificat, que va a parar a través dels amplificadors que ara ensenyaré a uns monitors JBL4343 que mundialment va ser molt utilitzat i venerat en el Japó, en particular, ja que s'han quedat pràcticament tota la producció mundial d'aquesta caixa, és un 4 vies, 15 polzades, 10 polzades, 1 polzada i Twitter, i aquesta caixa està molt valorada perquè l'utilitzaven gran part dels estudis de gravació entre els anys 80 i 90, però d'alguna manera la caixa que a mi més m'agrada és la 4350, que és la que hi ha... Però tu no la tens. I tant que la tinc. A veure, no pot ser. Sí, que pot ser, sí. La 4350, que n'hi ha molt poques a Espanya i pràcticament totes estan al Japó. Mare de Déu. Aquesta caixa està sempre necessitada d'anar via amplificada. Via amplificada, Hi ha dos 15s en paral·lel que lògicament tenen que treballar a 4 ohms, llavors aquests dos altaveus van de 250 Hz cap a baix i de 250 Hz cap a dalt requereix una altra amplificació a part. Hi ha un 12, motor de 2 polzades i Twitter. O sigui, és una altra vegada un 4 vies. Aquesta és la caixa que a mi més m'agrada de les que tinc. A veure, per la gent que no està aquí en aquesta sala, si mireu el meu dit, és aquesta megacapsa, això és una, i aquella de fons és l'altra. O sigui, és descomunal, és com dos armaris que no cabrien en el meu menjador. O sigui, i a més, tu la tens aquí en aquesta sala, que per cert, mireu quina sala més maca, de fusta, aquí amb la llar de foc. Em puc imaginar aquí unes sessions d'escolta de jazz i de clàssica impressionants. I llavors, dius que aquestes caixes estan bien amplificades. Ara mateix, com les tens amplificades? Quins equips t'agraden amplificar? Bueno, està habitualment col·locat, aquest seria l'amplificador de greus, que és un, que jo recordi ara, és un 2205, això és 250 watts per canal, que no els necessita perquè és una caixa extraordinàriament sensible i amb molt pocs watts ja sona forta, i de 250 cap amunt està al darrere i puc seleccionar diversos amplificadors, encara que normalment ara us ensenyaré el que faig servir. Molt bé. Això tindríem de passar al darrere. Sí, doncs passem al darrere. Bueno, com podeu veure, no podrem aturar-nos a veure cada un d'aquests equips, però una de les grans passions també seves és la de radioaficionat i també la dels equips de mesura, que podem veure, que hem vist a IFI Café, una de les peces de col·lecció que ha pujat, són aquests equips que no me'n recordo la marca. Bruel Haer. Bruel Haer, mira, aquí està la marca. I són una preciositat. Doncs ara no ens aturarem amb aquests equips de mesura, perquè seria un altre vídeo, sinó amb el que té aquí, que aquests Macintosh també, meravellosos. Ara dius que no s'estan utilitzant aquests ara, no? Sí, aquesta sí. Aquesta és la que va de 250 Hz cap amunt i ataca a les 4350. I llavors puc substituir-la fàcilment, perquè està tot el cablejat preparat, per la famosa MC275, en aquest cas és una edició de Gordon Go, lògicament a vàlvules, o també la puc substituir per aquesta Studer, que és transistoritzada.
això seria només pel canal d'aguts. Aquestes són les que puc jugar, i això està aquí al darrere i està accessible per poder fer aquestes coses. És fàcil connectar i desconnectar. És molt fàcil canviar de l'una a l'altra. Sí. Molt bé, molt bé. I escolta, hem vist per aquí davant també, si em permets, unes quad electrostàtiques, no? També? Que és completament diferent el so a la JBL. Ja. Les quad electrostàtiques i les caixes aquestes 4343 estan atacades per aquest Macintosh, que és un integrat. Aquest no és etapa de potència. És un 6200 i pots seleccionar entre si fas funcionar les 4343 de JBL o les quad electrostàtiques. Aquest equip va sense tràfos de sortida i en canvi el 2205 sí que porta tràfos de sortida, amb la qual cosa aquest li va fantàstic el tràfo de sortida per poder seleccionar els 4 ohms cap a les caixes grans. Sí. Aquest era el meu equip antic, era el meu equip, anem a dir, principal, fins que vaig aconseguir, per miracle, unes 4350. Que bé. Però, clar, són, diguem, has dit que les JBLs eren molt sensibles i funcionen amb molt pocs watts, i en canvi les quad és tot el contrari, no? Necessita molt watts, però no et passis perquè llavors les cremes. Es perforen, surten arcs en els panels electrostàtics i es perforen. O sigui que si busques fer una festa, no facis mai de la vida fer servir unes quad electrostàtiques. És per habitacions més aviat petites i no gaire canya. Sí. I llavors, les quad, però, una de les coses que... Bueno, les electrostàtiques en general, no solament aquestes quad, diuen que tenen una merma com per als greus, no? Tu dopes una miqueta amb greus a la sala? És que pràcticament no les poso. Si les hagués de fer funcionar per lo que fos i escoltar-les, anem a dir, largo i tendido, inexcusablement necessitarien un subgreu. Un subgreu. Sí. I no obstant, aquí tens un subgreu, no? Aquí tinc un subgreu, però era l'època en què em semblava bé, a part de que quedés una mica baflejat les 43, ja posant aquest tros de, anem a dir, fusta, per dir-ho d'alguna manera, i llavors això ho posava per als vinils que normalment no podien reproduir més avall de 50-60 hertzos i posar-lo com a subgreu addicional processant l'àudio a través d'una màquina que s'utilitzava, que es deia el DBX Boombox, que generava supermònics. Supermònics i se'ls inventava. Si li entrava una freqüència de 50 hertzos, ell feia una il·lusió a 25 hertzos. I aquella part de freqüència anava desviada cap al subgreu, amb la qual cosa el que no arribava, que sí que després va arribar perfectament al CD, a les gravacions normals de vinil no hi eren aquestes freqüències. Al ser exactament una octava més avall no era dissonant, per tant es convertia en una cosa molt agradable, amb molt de risc de fer-la servir malament. Clar. Si es passaven, podia trencar-ho tot. Si no anaven la gent una mica al tanto, inclús una baixada d'un braç de tocadiscos tocant el disc podia produir una excursió monstruosa i trencar l'altaveu. Es havia d'anar molt de cuidado, però quan es tractava bé era molt resultant. Sí. I aquest també és JBL pel que veig, no? Sí, tot és JBL. Sí. Llavors, tu dius que, ja ens ho has explicat, ets un amant de l'àudio professional com el lloc on podem aconseguir el so més fidedigne a l'original. Tu, el Macintosh originalment també era molt professional, no? Bueno, sempre ha tingut un peu aquí i un peu allà, perquè si tu vas a veure els equips que utilitzava, per exemple, Elvis Presley en l'estudi 2 de la RCA, doncs allà hi ha una 275 de JBL, perdó, de Macintosh, una 275 de l'època, l'original, i bueno, en molts casos s'utilitzaven, i aquestes etapes de potència que semblen
anem a dir, una plataforma, s'utilitzaven molt en els estudis de gravació. Després es van dedicar als estudis moltes vegades cap a Crown. Crown, que a Europa es comercialitzava com a Amcron. Sí. I sempre ha tingut un peu dintre de lo professional i un altre peu dintre del luxe de l'audiòfil. Sí. Potser pel disseny, així Són preciosos. El frontal de vidre, no? Són preciosos. Sí. I també delicats, perquè hi ha molta gent que se'ls hi trenca el frontal. Ja. Però bueno, s'ha de tractar bé, s'han de tractar Que vagin amb cuidado. Clar, sí. I escolta, una cosa, també m'has dit, hem vist a través de la teva col·lecció que tens equips que no són Macintosh ni que són JBL, equips molt reputats, Marantz, tens algun equip de Vieta molt important i molt interessant. Els tens aquí, els podríem veure? Sí, abans de tot jo volia potser acabar ja que estem aquí amb el RAC. Per mi, en aquest cas, hi ha dues peces que crec que es tindrien d'explicar. Tocadiscos, el CD és un Sony ES que van fantàstics. La gamma ES primitiva de Sony era magnífic. Llavors, les senyals li arriben, i aquí és l'última peça que he comprat, li arriben a aquest previ Macintosh, que és recient, des de que va sortir el C35, si no recordo malament, es van oferir una sèrie de C33 a un preu raonable. I llavors jo el vaig comprar perquè m'agradava més que precisament un Sony que hi havia aquí, que no el considerava tan, anem a dir, musical. Llavors em va solucionar el problema de les múltiples entrades òptiques, coaxials, balancejades, tot el que hagués de necessitar, aquest previ ho tenia. Per tant, mira, em vaig llançar. I ja està. Per cert, aquí hi ha un equalitzador, que en general els equalitzadors són molt odiats pel món de l'audiòfil, però tenim que tindre en compte també que hi ha moltes gravacions dolentes. I per corregir una gravació dolenta que tingui carències de, sobretot, alguns extrems o de dalt o de baix, va molt bé per corregir-los. Clar. I aquí també hi ha un filtre actiu per separar les freqüències que aniran a parar a la part alta o a la part baixa de les 4350. D'acord. I també és un equip JBL. Sí. Molt bé. Xulíssim, Volies que t'ensenyés una altra cosa? Em sembla que era. T'havia dit d'altres equips que tens de col·lecció que no són Macintosh. Cert. Perquè, a nosaltres, els apassionats de l'alta fidelitat, ens agrada picotejar i... Aquí hi ha bastantes coses memorables. I en perfecte estat, Està com nou, Aquest precisament havia pertenescut en l'Albert... no es diu Albert. Artur Tresserras, que era un dels altres genios de Vieta. De Vieta. Exacte. Aquí hi ha un altre Macintosh, és un altre previ, una etapa LIC, les etapes Quad, el previ que vaig treure perquè no m'acabava d'agradar i va ser substituït pel Macintosh, una peça raríssima, que és un previ de JBL. Sí, aquest l'has pujat a la... L'he posat allà en la col·lecció. Maquíssim. És una peça molt curiosa. Molt industrial, no? És preciós. Perquè, clar, el disseny industrial no està renyit tampoc amb lo agradable, que tenim, per exemple, els equips Brown, que els feia el senyor Dieter Rams, que són preciosos i tenen una pinta d'industrial monstruosa. I molt minimalista. Exacte. Aquí tenim un Fischer a vàlvules que està en increïble estat. El Vieta normal, que és el 215, si no recordo malament, és un 215. És un 215, oi? I llavors aquí sí que hi ha la peça rara, que és el que va sortir en els premis ADIFAT i tot això, que és el A230, i P230, A d'amplificador i P de preamplificador. Aquest equip se'n van fer només 24, jo en tinc 3 i el Jaume Figueres en té altres 3. O sigui que ens vam quedar pràcticament la producció mundial. Molt bé. Uns apassionats de bons equips, Llavors aquí al costat hi ha més coses. Ostres. Jo no crec amb el casset, però, si aquí posem
un Studer i un Revox, doncs bueno, mira, començo a admetre que el casset pot ser una cosa suficientment digna, però per mi el casset no és alta fidelitat. No, bueno, però quan fas una col·lecció també... Sí, clar. La col·lecció a vegades mana, no? Està clar, està clar. El tipus d'equips que finalment has de tindre. Està clar. I aquest està impolut. Ja es diu que és de 125. Ah. És de 125 i tens que posar un trapo abans. Sí, un transformador. Però bueno. I aquí les etapes de potència Amcron Les Amcron, i les Crown. l'etapa és una PCA2 i a l'esquerra d'ell hi ha l'equalitzador. I a sobre de l'equalitzador hi ha una peça de referència que tots els japonesos van darrere d'ella, que és el decodificador de FM estèreo de la Rhodes Bars, que és un decodificador de FM estèreo de laboratori. I llavors, clar, això ho desitgen moltíssims, encara que després la FM resulta que la qualitat que estan donant bastant últimament és, anem a dir, pèssima. Ja. Processat i processat malament. Sí. Bueno, tens equips impressionants, però jo també sé que una de les coses que més orgullós estàs és de... Ara no sé si dir tocadiscos, perquè sé que ho dic malament, un giradiscos, els EMT. Sí, val? Que, un altre forofo. Per mi hi ha 3 marques magnífiques en el món, que són EMT/Torrents, perquè al fi i al cap EMT era la divisió professional de Torrents, JBL com altaveus i amplificació i preamplificació Macintosh. Per mi aquestes són 3 marques a venerar sempre. Exacte. I llavors de EMT també en tens, oi? Sí, clar. Mireu, aquí hi ha equips que no sé ni el que són. Que després... Això és una taula de mescles de l'Altec, a vàlvules. Una taula de mescles? Sí, una taula de mescles. Ostres! Sí. Ara es tornen a portar les taules de mescles amb els atenuadors rotatius. Doncs mira, sí. I són atenuadors, no són potenciòmetres. Estan cada un d'ells carregats de resistències. És monstruós, això. Doncs aquesta curiosa taula la vaig trobar als Encants Vells, quan encara no estava de moda el vintage per enlloc. O sigui que, en fi, ahí queda eso. Sí. Bé, els plats. Plat. MT948, sense complicar-nos a la vida, és un plat superpràctic, ja que puja i baixa el braç, tira endavant, tira enrere, si el vols fer funcionar per fer muntatge, t'engega en el moment que tu li programes, perquè ell no sona fins que tu li has dit de tal punt a tal punt i aquest moment engegarà, i encara que estigui l'agulla punxant el disc no sona fins que no ha arribat en el punt en què tu has seleccionat que té que començar, no té un braç delicat, és molt difícil carregar-se una agulla, no tens que anar en l'eix que aguanta el braç per pujar-lo i baixar-lo, o sigui, no ho vas telecomandat, o sigui, això puja i baixa, anem a dir, per un botonet, ara baixa, ara puja, ara puja, ara baixa, ara ho he fet al revés perquè estic fent tonteries, sí. I llavors el plat engega, el pares, engega, pares, tires endavant, tires enrere, fas el que vulguis i aquí no passa res. Per mi és el plat més pràctic que existeix. Aviam, per als nostres seguidors que estan habituats a plats domèstics, estem parlant, aquest és un plat extremadament professional. Estava pensat exclusivament pels professionals per posar música a la ràdio i punxar i que la música comencés a sonar exactament en el moment en què havia de començar. I llavors, per això ell explica tant això de que comença a funcionar quan ha de començar, que té un torn, que té un inici superràpid i una... Que per cert, perquè es vegi el temps que triga, quan s'encén aquesta llumeta, és quan ha alcançat la velocitat, des del moment que li dono. Ara, pam, heu vist el que ha trigat a agafar la velocitat? Sí. Doncs això és el que triga.
Des de que li dones... En menys d'un segon ja està Sí, amb 0,2 de segon ho fa. Sí, amb 0,2 de segon, si no recordo malament, ho engega. I llavors, perquè veieu, mira, aquí hi ha uns topos que diu 45 revolucions, 33 revolucions... I un que està més lluny. 78 revolucions. I això era, si tu posaves el disco, bueno, si vols ho pots explicar tu, però... No, fes. Com que m'ho has explicat abans... Bé. Poses el disco, no? I ja sabeu que els discjòqueis van a buscar el punt que volen que comenci la cançó, i suposem que està aquí, no? I estic treballant a 45 revolucions, d'acord? Doncs el que feien era posar el dit aquí i portar-ho fins a aquest altre topo, ¿vale? I llavors, quan després feien play, no? Sí, el deixaven punxat, l'agulla punxada. El deixaven l'agulla punxada i posaven start, tot començava i quan aquest punt que tu li havies deixat aquí arribava aquí perquè estaves funcionant a 33 revolucions, clac, entrava l'àudio, no? Sí, senyor. Doncs aquesta simple tonteria, que no és una tonteria, facilitava molt la vida als professionals, no? Sense això, vés a saber, no? En plan, si jo vull que entri, quan una gravació entra, jo què sé, hi ha una veu, hi ha un instrument, o ho fas així, o seria anar molt a cegues, no? Bueno, anaven amb el cartronet els discjòqueis antigament. Mira, aguantaven un cartronet, fins que arribava el moment que volien, deixaven anar el cartronet i pujaven al fader. Exacte. I pam! Bueno, per això és infinitament més còmode. Sí, clar. Que de totes maneres, el TD-124 ja va ser precursor d'això, puesto que, si el coneixeu, que és un clàssic, el TD-124 portava aquí a l'esquerra una palanqueta. Aquesta palanqueta aixecava lleugerament el braç i desembregava el disc del motor. En el moment que creien que era oportú, li donaven la palanqueta i tot engegava instantàniament. Ja va ser el precursor. I al fi i al cap després ho van fer a nivell electrònic, que encara és molt millor. Sí. I a part, aquestes màquines professionals, a diferència de les domèstiques, era tot el tema de les reparacions. Oi que aquestes màquines són especials també per això? Com que estava pensat per poder tirar endavant, encara que s'espatllés, tirar endavant el més ràpidament possible, aquí sota es podien guardar perfectament, aquest és un carro autèntic d'aquest plat, on aquí podem veure totes les targetes col·locadetes. Són l'electrònica per controlar el que hem dit, no? Tant l'àudio com el motor ve controlat per aquí. Doncs si s'espatlla, es pot treure qualsevol d'aquestes plaques, zac, i es substitueix per una que funcioni, zac. Aquí sota hi ha un joc complet de plaques. Llavors, es mor una placa, és difícil, però es pot morir, agafes, pares, el desenxufes, canvies la targeta i tira que té bo. I torna a funcionar. Era indispensable per les emissores de ràdio. Per les emissores de ràdio, perquè de cop i volta se t'espatlla el tocadisc i no pots emetre. Sí. I llavors havia de ser algo immediat. La reparació era immediata. Bueno, després havies de reparar la placa que estava feta malbé. Sí, clar, però ja podies tirar endavant. Sí. I és per aquestes coses que és una mica injust que des del món de l'alta fidelitat es jutgi lo professional com algo com que no està a l'alçada, quan és una miqueta també al revés, no? O sigui, moltes de les coses que tenim en lo domèstic han sigut evolucions simplificades de lo que s'ha experimentat en lo professional, no? I si tenim l'oportunitat i la sensibilitat que tu tens d'anar agafant les peces professionals que han sigut més de referència, tenim equips que, bueno, jo diria que molt superiors a molts dels tocadiscos que ara podem trobar a les botigues domèstics que es paguen una autèntica borrada, però que aquestes potser no són tan extremadament maques, tot i que a mi m'encanta l'estètica industrial, però que la qualitat dels equips professionals és extrema. Hi ha una cosa que crec que es té que dir, que és que aquests plats no surten a nivell de càpsula. Ells porten el preamplificador RIA i el porten incorporat a dins. I ells surten balancejats a nivell línia. I fins i tot, aquí hi ha una targeta que pots substituir el tindre una MM per una MC. Canvies la càpsula, que és molt fàcil, canvies la conxa amb la càpsula i ell porta incorporat, que això em va costar molt de trobar, els transformadors originals. Les targetes que se subministraven habitualment a les emissores no portaven els transformadors perquè solien treballar amb MM, no amb MC.
perquè si trenques l'agulla, amb la li canvies l'agulla i hem acabat, però amb una MC t'has quedat sense càpsula. La tens que portar al fabricant i que te la canvi. Amb la qual cosa pots inclús canviar això, ja que ell porta els preamplificadors i la curvarria i ell surt amb línia balancejada i els metres que vulguis. També, per la gent que no sàpiga el que és la curvarria, dir-vos que recentment he publicat un vídeo on explico bastant per sobre què és la curvarria i el tema de la preamplificació, que és molt interessant. I un dels vídeos que tinc pendents, que m'agradaria fer en un futur, és la diferència tecnològica entre les càpsules MM i MC, i per què té diferents nivells de sortida i també diuen que té diferents nivells de qualitat. Tot i que hi ha càpsules MM, Moving Magnet, com la que veiem aquí. Sí, això és una V15 tipus 5. És una Shure V15 tipus 5, que són Moving Magnet, però de nivell estratosfèric. O sigui que no totes les Moving Magnet són baratijas, sinó que n'hi ha que són boníssimes també. I aquí tenim un altre tocadiscos. Un altre plat? Perdó, plat. Bueno, com li vulguis dir. No, és que estic esforçant-me perquè sé que no parlo adequadament algunes paraules. Bueno. Aquí tenim l'Start. Aquest és el que volia donar. El LAN. Mira. El que porta la bombileta. La llumeta, per saber... Perquè puguis veure el punt B. Sí, exacte, per poder posar. I aquí, si us fixeu, també és d'una altra marca, que és AEG, no? AEG Telefunken és aquest. Sí, doncs també veieu les marques de les 33 revolucions, 45, i 78. I ara no veig l'altra, però bueno, utilitzaven el mateix sistema... Ui, s'ha apagat la llumeta? Sí, al cap d'un temps s'apaga. Vale. Clar, un cop ja has posat, ja no necessita seguir... Home, si en mig minut no has trobat el punt, pleguem, dediquem-nos a una altra cosa. Aquest plat també té la construcció molt similar al de l'MT948, també pots tirar endavant, enrere, pujar i baixar el braç a distància, bueno, pujar i baixar el braç, ja ho suposo, però jo faig servir normalment el 948. Sí, l'MT. Ara he perdut això, sí. El braç baixa, el braç puja, i totes aquestes coses el converteixen en molt menys delicat que un plat que estigui dedicat, anem a dir, exclusivament a la IFI. Tens que anar molt al tanto amb no trencar res. Sí, tot és molt delicat i molt... Per cert, no hi ha cap d'aquests plats que tingui tracció que no sigui directa. Els dos són tracció directa, no hi ha ni politges, ni corretges, ni res. Sí, o sigui, tu creus que la gent que diu que la tracció directa porta soroll i tot això... Amb què van les màquines de tallar discos? No van amb corretge, no hi ha cap màquina de tallar discos en el món, ni les Ortofon, ni les Neumann, ni cap d'aquestes que vagi amb corretges. Amb la qual cosa, què volem anar a millorar a casa posant un plat amb corretges si el van tallar amb un plat de tracció directa? Clar. Amb la qual repeteixo, jo vaig explicant aquestes coses per la gent que encara no ho sap, no tracto ningú de tonto, però per qui no sàpiga què és la tracció directa, és que el mecanisme del motor és magnètic, i a l'eix del plàter, a l'eix del que és el plat, hi ha com una mena d'imant i concèntric aquest imant, un electroimant que fa girar el plat. I per tant, no hi ha cap tipus de fricció més enllà que el propi eix i ja està. En canvi, el de corretja, a part de l'eix, hi ha una corretja que està lligada a un motor que gira. I llavors, per molt perfecte que giri aquell motor, a través d'aquella corretja, també es pot transmetre certa vibració. O sigui que hi ha equips de corretja que són meravellosos, i el Torrens mateix, dèiem que l'EMT és la divisió professional de Torrens, Torrens destaca per als seus motors de corretja. Però bueno, que hi ha aquesta controvèrsia entre la tracció directa o corretja o inclús les de politja, que les de politja també tenen molt bona fama dintre de l'audiofília, però hem de reconèixer tots que hi ha un rumble de motor que a vegades és molt difícil d'eliminar. A part d'aquestes meravelles professionals que tens aquí, i a part de tots d'aquesta sala, i a part d'aquestes caixes, ara no em surt, les Quad, i aquestes JBL que són immenses i meravelloses. Jo sé que tens un altre EMT
Què és més Oh, i gran? tant. L'MT més buscat que hi ha, Quin que és? no el tinc en estat immaculat. Em falta el braç, el van trencar. Vaja. I com que no el faré servir, no he comprat el braç. Em demanen uns 2.500 euros i no el faré servir. Ja. O sigui, li falta el braç, es troba, perquè hi ha una nova versió que diuen el brazo banana, de la pròpia MT, però els 2.500 euros, mira, prefereixo gastar-me'ls en una altra cosa. Entre ells, anar-me'n al Japó a veure veritablement els malalts de la IFI suprema, que allà estan tots. Exacte, sí. I prendre's una copa en un jasquissa. Ara, un jasquissa de veres, sí. Aquí està Ostres! el 927. I escolta'm, explica'm, per què és tan gran? Ara ho explico, que això va ser la solució fins que no vaig poder aconseguir el plat autèntic. Era un plat que vaig fer. Bé, és un plat, em sembla que és 40 centímetres. El braç, com podeu veure, no hi és. Està desmanegat. Llavors aquest plat tenia diverses coses curioses. Podeu veure que aquí podien tindre càpsules mono i estèreo, era per guardar les càpsules. Sí. Tota la perifèria és un estroboscop, ja que porta a sota una bombilla de neon i porta motor de rentadora, és monstruós, surt també a nivell de línia, aquest portava habitualment equalitzador, que en tinc, que els puc ensenyar, que s'enxufen aquí i n'hi havia de mono, d'estèreo, transistoritzats i a vàlvules. Llavors, aquí, a sobre, en l'eix del braç, portava un mirallet que, mitjançant un feix de llum, projectava en aquesta pantalla la posició relativa del braç versus el disc. Això és una cosa curiosa, I aquí sortia una ratlleta de llum. I està en centímetres, això vol dir que és molt europeu, Home, és alemany, Si no, és alemany. Sí. Aquí també portava embrague, això parava el braç, aquest, perdó, aquí és això és el plat, aquí porta un fieltre, aquest fieltre patinava sobre això i també aconseguien l'efecte aquest d'engegar en el moment que volien. Sí. Llavors aquí es canviava la curva, es posava la curva o la ria o la papito, que hi hagués en aquell moment, que per cert estic veient que sí que hi ha l'equalitzador sota, si el vols agafar, és aquella caixa. Aquesta caixa que hi ha aquí, això és l'equalitzador ria. I llavors actues sobre aquí, múltiples equalitzacions, que hi havia la IEC, la RIA, la jo què sé, en van inventar moltes, i això era a sobre un potenciòmetre, era un filtre d'aguts, perquè el rascar de l'agulla no molestés tant, si és que el disc ho rascava. Llavors això té motors mandos de màquina de tren, això és algo monstruós. Unes palancotes. Unes palancotes, aquesta fa pujar i baixar el braç quan hi ha el braç. Bueno, això és apoteòsic. I una pregunta... Per què era 40 centímetres? Exacte. Perdó, oi que era... Sí, 40 centímetres. Sí. Perquè en l'època que es va fer aquest plat, insisteixo, és el raríssim EMT 927. No era habitual encara tindre magnetofons. I llavors les grans cadenes de broadcast, com pugui ser Ràdio Luxemburgo, la BBC i algunes més, es passaven els concerts amb discos. I aquests discos els tallaven ells mateixos i com que no duraven prou els LPs que hi havia, o els discos de 78 no duraven prou, vam fer un nou estàndard, que era discos de 40 centímetres. Ostres. I llavors ells s'intercanviaven els concerts d'aquesta manera. Tenien plats d'aquests, que n'hi havia poquíssims, i tira que te voy, i ja està. Perquè eren gravacions de peces úniques, no? De peces que havien fet ells en els concerts. Sí. Se les intercanviaven amb aquests discos. Que jo en tinc un, que no sé on el tinc, que estava la laca a damunt d'un disc d'alumini. O sigui, no era el normal que estàs veient habitualment, era un disc d'alumini,
d'això, de 40 centímetres, Sí. i la laca gravada a través de que es veu que els devien fer d'un en un, no prensaven, eh? No prensaven. I bueno, i aquesta és la... Buscadíssims, raríssims, i aquest plat, un preu normal són entre 30 i 40.000 dòlars. Ostres! Sí, quan està complet, sense el braç. Clar. Sense el braç trencat. Sí. Vale? Quina joia, ostres. A més és immens. És immens. Palancotes. És immens, bueno, perquè veieu lo dels 40 centímetres, mira, els 40 centímetres. Sí. Vale? Sí, és així. Molt bé. Peces rares. I bueno, ja veieu que aquí hi ha moltíssimes coses que avui no podem parlar. Aquí uns drivers que vés a saber de quina marca diuen. Sí, això és Altec. És Altec, uns coaxials d'Altec, que també servien en els monitors de l'època. De l'època semblant a les veus del teatre, també hi havia això. Sí. Que al fi el cap Altec va sortir d'una escissió de JBL, Ja. Era James B. Lansing i Altec Lansing. O sigui que, en fi, era un grup de persones que van fundar això. Molt bé. Doncs tornem cap a la sala. Aquí ho havia abans explicat. Això és una màquina de netejar discos. Uau! És una màquina de netejar discos. Però això com funciona? Això va amb aigua i alcohol isopropílic. Cada un té la seva fórmula, les seves històries, tan místic com tot el que es fa amb la IFI. Llavors, aquí això és una manxa, li vas donant a la manxa, ara us ensenyaré les tripes, agafa líquid, el passa cap aquí hi ha un raspall. Es veu, sí, es veu. Es veu el raspall, surt el líquid per aquí, i llavors el poses en marxa i ell va fent. Quan està estovadeta, anem a dir, la brutícia, llavors s'agafa aquest pick-up, es posa al seu lloc i comença el mateix surc a anar arrastrant aquest braç i si no també va ajudat una mica per un motor. Llavors aquest braç va connectat a una bomba del buit i va xupant el líquid i simultàniament passant un cordill pel surc. Un petit fil que va quedant per dins el surc. Que va netejant el fons del surc. Llavors vas veient que els líquids que vas tu enviant són supertransparents i supernets i el que va sortint després d'haver passat el disc porta tota la nicotina del món. En fi, i ara podeu veure les tripes. Les tripes estan aquí. El motor de buit, no? La bomba de buit, els líquids i la recuperació. El net i el brut, suposo? Exacte. I és això. I aquí el carret de fil. El carret de fil. Sí, senyor. Sí. I el motor que fa girar... Fa girar el plat, sí. Això és una peça rara que és de la casa Kate Monks. Sí. Molt curiós. Vale. I també veiem que no té res a veure amb l'alta fidelitat, no? Però també és una de les passions, no? Aquest equip que té una antena circular. Que és un emissor, això? No, això és un mesurador de camp. Un mesurador de camp. És un mesurador de camp molt antic. Què és un mesurador de camp per a la gent que no... És un receptor de ràdio que t'indica exactament la senyal que està rebent. O sigui, la quantitat de senyal que t'arriba de l'emissora que hagis sintonitzat t'indica els microvolts metro, normalment, o amb dBs que està rebent. Això té múltiples bandes. En aquest cas és una peça també difícil de trobar perquè pots anar canviant les antenes. Segons la freqüència que vulguis rebre, agafes i canvies l'antena. I les antenes, aquesta que hi ha posada en aquest moment, cobreix... De 1,6 a 30 MHz, veig aquí, no? No, això és ell, l'equip. L'antena aquesta és de... Sí, perdó. Sí, 1,6 a 30 MHz. Llavors, és el màxim que arriba aquest receptor, a 30 MHz, de 1,6 cap avall hi ha 2 antenes més, per arribar a onda llarga i onda mitja. Que depèn de la freqüència, clar. Llavors això és un disseny també d'aquests al·lucinants, perquè les antenes de recamp, les antenes d'altres bandes, la guarden a dintre d'aquesta mateixa. La mateixa capsa. La mateixa capsa, aquí estan les altres antenes. Vull dir, és molt al·lucinant trobar això i amb aquest estat. I ja està. I també pots substituir l'antena, perquè aquesta és una antena
un loop magnètic que pot saber d'on ve la senyal, i després les verticals. Les verticals, que aquest no saps d'on vindrà, però aquest rep la polarització vertical i aquesta la polarització horitzontal. Molt bé. I ja està. Bueno, realment aquest és camp elèctric i aquest camp magnètic que rep, que no és el mateix. Vale. I ja està. Bueno, i així, doncs, moltes coses. Moltíssimes coses. Evidentment, totes aquestes peces estranyes els he pogut aconseguir degut a que no estava de moda encara l'IFI vintage ni totes aquestes coses, i podies als encants o a qualsevol drapaire trobar màquines d'aquestes que avui és impossible, trobar-les almenys en aquests llocs. Exacte. En el seu moment n'hi havien hagut moltes, hi va haver un procés de substitució tecnològica cap al digital, no? I la gent, tot l'analògic, els tocadiscos, la tira de gent que ha tirat els tocadiscos, que va tirar els magnetofons, els amplificadors, i ho van substituir per microcadenes, bueno, sí, és que compraven alguna de so. Sí. Molt bé, molt bé. Doncs, ostres, ja portem 45 minuts i no pararíem, perquè per allà al fons veiem receptors multibanda, tota una sèrie de tocadiscos. Per allà darrere està ple de màquines d'aquestes. Avui no hem parlat de discos ni de música, però també tela. Tot això també és per la teva passió per la música, no? Per l'àudio i per la música. Evidentment. Puc certificar 100% que aquest equip JBL sona absolutament meravellós, de les coses que millor sonen que he escoltat mai a la meva vida. Et felicito per aquesta sala, tots aquests equips i aquesta obsessió o tenacitat durant tants anys d'anar seleccionant no qualsevol equip, sinó equips molt icònics, equips que són històrics, que hi ha poques peces, no? Bueno, és que els vaig recollir quan, gràcies a Déu, encara no eren icònics. Exacte. Perquè si haguessin sigut icònics ja no els hagués pogut adquirir. Exacte. Sí. Doncs moltíssimes gràcies, Josep Maria, per convidar-nos aquí. Faltaria més. I per ser també tan... Vull dir que ell està facilitant molt el fet que jo contacti amb persones per tot el tema del documental de Vieta, que ja sabeu que estic fent. És gràcies a ell que he pogut contactar amb en Jaume Figueres i altres persones que m'estan obrint les portes a tota una sèrie de coneixements i de moments d'aquella època que realment hem de fer aflorar perquè les noves generacions siguin conscients d'això. I li vull donar les gràcies, així en persona. Moltes gràcies, Josep. Res, faltaria més. I ens seguim veient per aquí, d'acord? Moltes gràcies.